Bé, doncs en tot cas estem preparats avui perquè ja hem fet una feina prèvia que és la de la recerca del contacte a través dels ens que tenim a la parròquia. Estaríem parlant d'un total de 9.000 persones i 9.000 i escaig, i a partir d'aquí si fem una previsió de que pot arribar a passar entre un 80 i un 90% de la gent per aquí. Per tant, cada punt d'anàlisi està previst que pugui fer 140 tests al dia. Aquí encara està una mica per concretar el què i el com. En tot cas, sí que tot apunta de que el fronterer que treballa a Andorra en general, però que viu fora de les nostres fronteres, doncs a aquesta persona se li farà també el test a la parròquia de Sant Julià. No se sap encara avui si es farà a les mateixes cartes que tenim avui aquí muntades o si s'habilitarà un punt concret pels fronterers.